Vídeo com se deu fer. Torno està gravant, apretant allà lo de la foto. Què té un Samsung? Ojo que mos agarrarà, Sí, sí. Mira, que espectacular. Estem aquí a la passera de la Ventabarana de Vinaròs. Que viene. Mira. Ojo a la pasera. Qué espectacular, chiques. Mira, nunca jamás visto la realidad. Mira. Que ruidera. Ojo, Juan, fes-te cau aquí que veuràs. Ojo que mos fotre el cop de mar que mos lo mirarà, Mireu. Això és, home, no tragarà, no, tota l'aigua, no? Qué guapo, mira. Ojo, que estic gravant. Espectacular. Que viene. Que viene. Ojo. Mira que ruidera. Ojo, que te bañarà. Corre. Vine. Mira que et fotrà. Mira per l'altre costat. Va, que salta. Ja salta, ja. Qué barbaridad. Ya está aquí, no. No pases. Oh. No pases. ¿Qué te va atrás? Ja salta, ja. Aquell del cotxe volia ser valent. Ojo, mira, que barbaritat. Això és un ginebre d'allà dalt. Anem a les 3, va. A veure l'altra passera. Mira. Ah, caramba. Pues ne baixa d'aigua, Ne baixa d'aigua. Que barbaritat. Ah, caramba. Isaac.